filmar i... Pop estufat amb patata, conill amb camagrocs, arròs de magrec d'ànec i sípia i un postre, tots ells acompanyats de la ratafia, l'ingredient estrella. El Tarambana celebrava la festa de la ratafia 2016. Dins dels actes es trobava el concurs de caire amateur de plats cuinats amb ratafia. Les bases del concurs eren clares. Havia de ser un plat en elaboració on la ratafia tingués un paper destacat i comptaven amb una hora i tres quarts per realitzar la recepta i presentar-la. Bueno, faig un conill amb camagrocs i salsa de ratafia i bàsicament és un conill rostit amb herbes aromàtiques on incorporo una picada i la ratafia per lligar la salsa i bueno, esperem que quedi bé. I el postre que farem serà que agafarem tots els ingredients que porta la ratafia i el que farem serà diferents productes amb cada una de les coses que de la ratafia per fer la ratafia com per separat. Doncs fem amb en Joan, restem fent un arròs de magret d'ànec i sèpia amb ratafia. Doncs mira, és aquesta, ratafia de l'avi Guillem, i la posarem precisament ara aquí amb el magret, que vagi marinant, i una mica també amb el brou quan el triem en l'arròs, perquè agafi una mica de gust i de dolçor. I posarem una part del magret també amb el brou, i l'altra a banda, posarem una miqueta en el forn perquè redueixi un palet, i el posarem acompanyant l'arròs també. Bueno, doncs és un pop estofat amb una miqueta de patata i ratafia, amb una base de ratafia. Bueno, és casolana, tot i que l'ampolla és de trabucaires, però és casolana. Sí, quan està gairebé tot cuit, fregidet una miqueta, llavors li fico la ratafia. El concurs comptava amb un jurat de luxe, el Marc Sánchez, cuiner del Tarambana, en Sergi Costa, professor de cuina i speaker del concurs, i en Pep Pou, gourmet viticultor. El jurat va triar el plat de l'Isaac Vives com a guanyador. El pop estofat de l'Isaac passarà a formar part de la carta del Tarambana durant la temporada tardor-hivern. A banda, el cuiner gaudirà de sopars als 6 restaurants slow food del Vallès Oriental. Vale, ya está. Gracias.